I parlem ara de la ficció valenciana que desfila estos dies pel Festival de Cinema de Sant Sebastià, estrenes de sèries i pel·lícules amb la participació d'esta casa, d'Apunt, difusió internacional i fins i tot ja tenim premis. Els curtmetratges valencians Maruja i Meduses han copat el pòdium de temàtica social. Van veure com anava construint-se la trama a l'Eliana o la Pobla de Vallbona. Parecido a un asesinato arribarà als cines la setmana que ve, però el primer pas l'ha fet a Sant Sebastià. També La Suerte, la primera sèrie del director valencià Paco Plaza. ¡Arranca ya! ¿Dónde vamos? ¡Al hospital, hostia! ¡Mira para adelante! Una comèdia rodada en 16 mil·límetres i amb el món taurí com a teló de fons que este matí s'ha presentat en el festival. Es una historia sobre la tolerancia, ¿no? Sobre el respeto al otro, sobre lo negativos que son los prejuicios a la hora de acercarte a una persona. I sense acabar el festival ja hi ha premis que viatgen cap ací. Maruja, de l'alacantí Álvaro García Company, conmou en el concurs de curts de temàtica social i és primer premi, 10.000 euros. Però és que el segon premi també és valencià, per al curt Meduses, d'Iñaki Sánchez Arrieta, i la reflexió que fa sobre els migrants que arriben a la nostra costa. Avelina Prat ha portat la seva quinta portuguesa a Sant Sebastià i la productora Maria Zamora, Romeria. També La Buena Letra, rodada entre Sueca, Petrés i Sagunt. Cine amb segell valencià fora de competició, però que aprofita la difusió internacional del festival per a arribar a més públic. Como lo que hemos disfrutado nosotros haciéndolo.